Amb una temperatura d'uns 14 graus sota zero es va celebrar el Campionat de Catalunya per relleus d'esquí de fons. L'estació d'esquí nòrdic de Tuixén-l'Avança, coneguda com la Lapònia catalana, presentava unes condicions excepcionals, amb gruixos mínims de 145 centímetres, després de la històrica borrasca de la setmana anterior. A les 10 del matí es va donar la sortida als participants de la categoria Elite. Els equips estaven integrats per 3 membres que havien de realitzar dues voltes a un circuit de 2,5 km. Un cop acabades, donaven el relleu a un altre integrant de l'equip. El primer relleu s'havia de fer amb tècnica clàssica i els altres dos amb lliure. Des d'un primer moment es van situar al capdavant i de manera clara Sergi Brau del CENA i Sadurní Batriu del CFUC. Per darrere, en tercera posició de la general i primera de la categoria femenina, es va situar Carola Vila del Naturlàndia, seguida per Gaspar Pellicer, també del Naturlàndia, que al tenir dues companyes d'equip es va integrar a la modalitat femenina. A més de la duresa de la temperatura, els participants havien de fer front a un torb que impedia molts cops la visió del traçat. Es nota molt quan et dones ben la cara o quan estàs darrere per la velocitat, o es nota molt si estàs darrere algú pel vent i tot, sí. Pel fred no ha ajudat gaire, però això no ens ha impedit res. Els segons membres de cada equip van començar a preparar-se. Sadurní Batriu, del CFUC, va ser el primer en donar el relleu a Nil Gili. Pocs segons després ho va fer l'equip del CENA, que va situar el circuit a Joan Carles Sánchez. Carola Vila va ser la tercera rellevista en arribar, donant el pas a Ona Ferrando. Per davant, Sánchez començava l'assetjament de l'esquiador del CFUC i just a la primera volta el va avançar. A la cursa Elite hi van participar 12 equips entre masculins i femenins, mentre que a l'infantil 18, uns 100 esquiadors van prendre part al Campionat de Catalunya de Relleus. L'equip del CENA va aconseguir capgirar la situació i Sánchez va donar el relleu a Pol Riu amb la mateixa avantatge que havia superat respecte a l'equip del CFUC, on Jordi Mayoral va entrar en cursa. Per darrere, un altre equip del CFUC havia avançat a l'equip femení del Naturlàndia i es va situar en tercera posició. Sempre fa il·lusió córrer un relleu perquè, bueno, com que és un esport minoritari, generalment costa trobar tres noies per fer equip. I bueno, jo sempre que he competit així més a nivell internacional no havia tingut ocasió de fer relleu i mira, sempre m'agrada poder jugar amb equip, diguéssim. Un dia molt ventós i l'altre s'està una mica ventada, però bé, està guai, sempre està bé córrer a casa. Pol Riu, del CENA, va creuar la línia d'arribada en primera posició amb un temps acumulat de 54 minuts, un segon i 46 dècimes. 11 segons després ho feia Jordi Mayoral, del CFUC, que no va poder agafar-lo. El tercer classificat, Bernat Gavarró, també del CFUC, va creuar la línia d'arribada gairebé 5 minuts després. A la categoria femenina, Laura Orguer va ser la darrera rellevista del Naturlàndia i va creuar la línia d'arribada en quarta posició de la general amb un temps d'una hora i 4 segons. El segon equip femení també va ser del Naturlàndia, 41 segons, i el tercer i campió de Catalunya, ja que els dos primers eren andorrans, va ser el del CENA. Un cop acabada la cursa Elite, es va disputar la infantil, on es va demostrar que hi ha un bon futur per a aquesta modalitat esportiva. Amb l'entrega de trofeus, es va acabar la jornada i l'endemà es van disputar les curses individuals.